Abans que la Trail Walker, aquest diumenge se celebra la prova d'esquí de muntanya a poca traça, organitzada pel Centre Excursionista d'Olot. Aquest any se celebra a la Vall del Núria, com és habitual, i ens acompanya al plató de les notícies Albert Rovirola, comissari de la prova. Benvingut. Hola, benvingut. La poca traça arriba a la seva 7a edició. Amb quina salut? Amb bona salut. De fet, venim l'any passat de fer el Campionat d'Espanya, que vam batre el rècord de participació amb 90 parelles. Enguany és Campionat de Catalunya i, a més també, prova puntuable per la Copa Catalana d'Esquí de Muntanya. Aquest any tindrem menys participació que l'any passat, i era previsible. Tindrem unes 45 parelles. I llavors, bueno, com a novetat d'aquest any, el que havíem fet era, el que havíem programat era la cursa popular Sant Bernat, que bàsicament consisteix en aprofitar la infraestructura de la poca traça per fer un itinerari més fàcil, més senzill, amb menys desnivell, pensat per tota aquella gent que li agrada l'esquí de muntanya però que no vol anar a córrer, no, sinó que el que vol és gaudir d'un itinerari segur, del paisatge, si vol fer alguna fotografia doncs la fa, no? I bueno, li havíem dit Sant Bernat perquè és el patró dels excursionistes i dels esquiadors, Sant Bernat d'Osta, i curiosament al Santuari de Núria hi ha una estàtua de Sant Bernat que porta dos esquís, i home, va fer molta gràcia dir que hem de fer la prova popular Sant Bernat. La prova popular, que es fa de forma paral·lela a la competició, s'ha introduït aquest any i la idea doncs és anar-ho introduint en properes edicions. Sí, sí, i nosaltres creiem que aquest públic existeix. De fet, havia existit fa uns 7 o 8 anys. A les proves de la Copa Catalana hi havia gent que anava a córrer i que anava a guanyar la cursa, i llavors hi havia moltíssima altra gent que anava a fer la prova. Perquè, de fet, d'alguna manera el que fa participar en una cursa d'aquest tipus és en zones que no coneixes, com per exemple doncs, la Vall d'Aran, o en el cas doncs, de la gent que visqui a Barcelona, doncs, a la Vall de Núria, zones que en principi doncs, no hi has anat i no coneixes, i que la cursa aquesta et permet descobrir un nou lloc i amb un itinerari segur, és a dir, que això de vegades l'esquí de muntanya hi ha una mica el perill, no?, dels allaus i tal, i saps que la gent que es coneix el territori doncs ha escollit un itinerari segur, no? Aquest any s'ha canviat el recorregut. Sí, bueno, és el que té la neu, no?, que no és una cosa estable. Vam anar al mes de febrer a donar un vol, i llavors, bueno, havíem pensat un itinerari molt espectacular, que sortia de Núria i llavors saltava la Vall d'Eina i llavors tornava per darrere per la Serra dels Llucers, però bueno, al final això no ha estat possible perquè per pujar al coll de Núria no tenim neu. A la sortida també estem una mica faltats, però a partir de 2.200 ja en tenim molta de neu. I bueno, hem variat el recorregut, el que farem serà pujar per la Coma de Nou Fons, anar al Coll de Nou Fons, llavors saltar el Pla de Nou Fons, anar a pujar al Pic del Pas del Porc, llavors baixar a la Valleta, llavors tornar a pujar al Nou Fons, saltar a l'Estanyol, remuntar per Coll Bernat i anar a buscar el Nou Creus. Vull dir que és un itinerari així en forma de bucle, però que ens ha semblat molt interessant perquè hi ha molta neu aquí. Per qui vulgui viure-ho en primera persona, seguir la prova, quins són els horaris i què s'ha de tenir en compte? Sí, la cursa és el diumenge, el dia 12 d'abril, comença a les 9. El problema d'aquest tipus de curses és que si no vas amb esquís o no vas a peu, també, òbviament també pots anar-hi, no? Veus la sortida i l'arribada si et quedes a Núria. Però bueno, si per exemple tens ganes de caminar una mica, passa que per veure passar els corredors hauries de sortir com a mínim una hora i mitja abans, perquè aquests van molt de pressa. Però per exemple a dalt Nou Creus bueno, doncs tindran una visió fantàstica, no?, de la cursa.
Doncs Albert Rovirola, comissari de la Poca Traça del Centre Excursionista d'Olot, moltes gràcies per ser aquí donant-nos els detalls i que el temps acompanyi diumenge. Veurem. Merci a vosaltres.